Avui, quasi 10 anys després, hem de convocar una manifestació per demanar que no hi hagi explotació laboral a Catalunya i per demanar que hi hagi llibertat sindical a Catalunya i a l'Estat. Perquè actualment, gràcies a la reforma laboral, doncs hi ha gent que pot cobrar un 50% menys del salari que li pertocaria pel conveni col·lectiu, amb les empreses multiserveis o altres fórmules de falsos autònoms i subcontrates. Per tant, això és, ja supera fins i tot el marc del que podríem dir precarietat laboral i passa directament a l'explotació laboral, però al mateix temps també des d'un punt de vista de llibertat i de drets, doncs arreu de l'Estat tenim més de 300 persones encausades per exercir el dret de vaga. Per tant, per desgràcia, la globalització, en lloc de repartir drets, el que està és retallant drets i també en el primer món i en teoria en l'Europa moderna, referent de l'estat del benestar. A les organitzacions, doncs, el que hem decidit és que també ja iniciem procés de mobilitzacions, aprofitant en aquest cas doncs, el Dia Mundial pel Treball Digne, però també per situar doncs, de manera clara que la sortida de la crisi ha de passar per la derogació de la reforma laboral. En el nostre cas, com no pot ser d'una altra manera, aquesta jornada es focalitza en la realitat de la precarietat que s'està instal·lant en el món del treball, que està instal·lada ja en el món del treball. No? Quan parlem de treball digne, estem parlant de treball en drets, treball en condicions, que permeti una vida digna, i avui som conscients de que, malauradament, la legislació laboral està fent que el treball cada cop sigui més precari. Les persones tenen moltes dificultats per entrar al mercat de treball i quan entren al mercat de treball entren en condicions de treball enormement precàries. Ara el que hem de fer és sortir al carrer pels nostres drets i per mantindre sobretot la prioritat a l'agenda dels governs, que sigui l'agenda social de tots aquells ciutadans i ciutadanes i treballadors i treballadores. Més que res, fer la crida des d'aquí la importància de la sortida al carrer del dia 6 a la manifestació i que us hi esperem a tots i esperem a tots els treballadors i treballadores.